La llengua de la terra, poema de la Leire Bilbao. Quan el món es va fer món, n'hi va haver que van callar. I van prendre la paraula altres que no la tenien. Des d'aleshores, les granotes han guardat el murmuri de les pedres, els corbs, la remor dels alhores. Els vents, el xiu-xiu de l'herba, el salmó, la veu del riu. I des de llavors fins ara, cadascú coneix i estima la seva llengua i una altra, sigui gran, sigui petita. Ha plogut sobre el meu cap i ha crescut herba molt fresca. I he sortit a passejar la testa florida i verda. Perquè també s'hi han fet flors com si jo fos una gerra. Després ha sortit el sol i he sentit olor de terra. Fixa't jo, quin cap més verd, quina enveja, quina enveja! Papallones i ocellets s'hi posen, i les abelles. Fixa't jo, quin cap més verd, quina enveja, quina enveja! El vent m'ha dut grans de blat i com que ja és primavera, les espigues s'han llevat per damunt dels brins de l'herba. I han cobert les flors del foc, car també han crescut roselles, i per fer-me un cap tot d'or, i el sol m'ha pansit la gespa. Fixa't jo, quin cap més groc, quina enveja, quina enveja. Papallones i ocellots s'hi posen les abelles. Fixa't jo, quin cap més groc, quina enveja, quina enveja. L'estiu m'ha dut la calor i ha arribat el temps de sega. He anat a cal segador. Vinc perquè ensegueu la testa. Podeu segar tot el blat, però per res ni una rosella. I he sortit al carrer Gran amb la testa ben vermella. Fixa't jo, quin cap vermell, quina enveja, quina enveja. Papallones grans ocells s'hi posen, i les abelles. Fixa't jo, quin cap vermell, quina enveja, quina enveja. Oh, quina enveja que em tens, quina enveja que em tens. Les roselles s'han pansit. La tardor no té doncelles. Els meus cabells blancs i fins m'han omplert de nou la testa. L'hivern m'ha cobert de neu. M'ha robat les flors i l'herba. I el fred m'ha fet presoner, amb el cap blanc, com la pedra. Fixa't jo, quin cap més blanc, quina enveja, quina enveja. Ni papallones ni ocells s'hi posen, ni les abelles. On és la pluja? On és? On és el blat? On és l'herba? Pijames de regal, poema del Salvador Comelles. Per a la zebra un pijama que no tingui ni una ratlla. Per a l'os polar, un pijama ben gruixut, com una manta. Per al camaleó, un pijama que, posat, sembla una branca. Per a l'ovella, un pijama de la casa, fet de llana. Per a la daina, un pijama amb forat per 2 banyes. Per a la marmota, un pijama de 6 mesos de durada. Per a la girafa, un pijama amb un coll. De quina talla?